Aquí hi ha un llibre que és l'Ode de Joan Miró, que és un dels llibres molt afinat, i hi ha una anècdota que està molt bé, que demostra amb la situació que es va fer el llibre. Aquest llibre, quan el vam fer, Miró vivia a Palma, i llavors venia molt poc a Barcelona, de manera que jo no hi podia parlar gaire temps, perquè quan ell venia a Barcelona anava per feina. De tota manera, jo li vaig explicar el pla del llibre, i ell em va dir molt bé, que ho trobava molt bé, i el pla era el següent, que el llibre havia de tenir una introducció de Joan Miró, després una part central amb poemes visuals i després un epíleg que havia de fer el Miró. I el Miró em va dir molt bé, i bueno, llavors generalment el Miró quan li venia de gust una cosa ho feia de seguida, no?, perquè era expeditiu, no?, amb el seu entusiasme característic. En canvi, amb aquest llibre, doncs, no tardava, passaven els mesos i no deia res, no? Jo li deia amb el Muga, què diu el Miró? Diu, oh, no diu res, no diu res. I llavors, bueno, al cap d'un temps el Miró va haver de tornar, i jo el vaig anar a veure, i dic, Miró, com allò, doncs encara no ho heu fet. I el Miró em va dir, diu, és que em costa molt, em costa molt. Diu, ja, home, Miró, però que no estàveu d'acord. Sí, però és que em costa molt, perquè jo no sé escriure. Com, però no has d'escriure pas? Diu, oh, no m'has dit que havia de fer un pròleg i un epíleg. Diu, sí, doncs això no és escrit. Dic, no, ha de ser dibuixat. Diu, home, esclar, diu, no ho havia entès, esclar.